L'Ajuntament de Roses ha anunciat que el concurs fotogràfic anual d'Instagram, dedicat a les postes de sol, organitzat en el marc del Festivalet de Roses, passa a denominar-se Premi Joan Joanola a partir d'aquesta edició 2024. El canvi de nom es fa en homenatge a Joan Joanola, gestor cultural i fotògraf rosinc, conegut per la seva passió per l'entorn natural del Cap de Creus i per haver immortalitzat nombroses postes de sol a la Badia de Roses. Sí, és un compromís que vam prendre quan, bueno, com a la primavera, durant la Fira de Rosa vam fer l'exposició que hi ha homenatge a Joan Joanola, vam prendre un compromís. Joan Joanola, tothom sap que va ser un, no dels impulsors, però sí de les primeres persones a fotografiar compulsivament gairebé les postes de sol de Roses, també les sortides, per la posta de sol també, i sembla, bueno, gràcies a ell, que va començar a fer moltes fotografies i publicar-les, va crear tota una sinergia de gent que sortia a fer fotos i que la posta de sol avui estigui tan fotografiada i tan present a les xarxes socials com és Instagram. També ell va ser un dels que més apretaven, no?, de que havíem de fer algun gran esdeveniment al voltant del posta de sol, i diguéssim que d'aquella llavor seva va néixer el festivalet, no?, podem arribar a dir. Per tant, creiem que, bueno, era oportú aquest concurs de fotografia que fem d'Instagram de fotografia de Pastor Sol a partir d'aquest any porti el seu nom com homenatge, o sí, com homenatge a la feina que hi va fer per donar-ho a conèixer a les Pastor Sol de Roses. Les persones interessades a participar en el concurs ja poden publicar les seves fotografies de la posta de sol rosinca fins al 10 de novembre. Per participar, cal que les imatges hagin estat preses entre el 9 d'octubre i el 10 de novembre, que es comparteixin a Instagram etiquetant a un amic o amiga i que incloguin les etiquetes Posta de Sol Roses i Visit Roses. És imprescindible que les fotografies es publiquin des de perfils en obert i sense elements afegits com marques d'aigua o marcs. Només es tindrà en compte la primera fotografia de cada publicació. Sí, com cada any les fotografies que van guanyar el concurs, els finalistes de l'any passat i la guanyadora de l'any passat s'exposen aquí a l'Oficina de Turisme, perquè així ens ve un lloc on poder gaudir-les, i també que tots els turistes que venen a visitar-nos vegin les fantàstiques posts de sol que tenim a Roses. La gent ve de dia i que sàpiga que quan es pon el sol poden veure aquí a vora mar aquestes fantàstiques postals de la posta de sol de Roses. El Premi Joan Joanola està dotat amb 300 euros i vol reconèixer no només l'habilitat fotogràfica, sinó també el valor artístic de capturar la bellesa de les postes de sol, que tant van inspirar el mateix Joanola.